capítol del podcast de la Neural. Avui estem amb l'Helena Crespi, sexòloga, feminista, psicòloga i fundadora, directora del Confidència. Sí? Sí. Benvinguda, Helena. Moltes gràcies, és molt guai estar en aquest podcast. Ens fa molta il·lusió que hi siguis, la veritat. A mi també. Deia, no?, que ets com la fundadora de Confidències, és un programa 100% teu. És un programa com superinteressant, que ha portat altres projectes lligats, no?, però amb una essència molt concreta i amb un objectiu molt clar. Quin seria l'objectiu de Confidències? Uau, que queda molt xulo. A partir d'ara crec que ho agafaré, el del fundadora del Confidències. Claro. Mola molt fort. El Confidències és un curs, no? És tot un programa com de treball personal, no? No és teràpia, però és treball personal, vinculat amb la sexualitat. El curs és només per dones, persones que se sentin ben identificades amb aquesta etiqueta. Bàsicament perquè segurament els homes tampoc s'apuntarien, llavors vaig dir, fem això. I ve d'una idea original que vaig tenir fa com 12 o 14 anys. Ja havia fet algun grup de dones, no?, però en un altre format, i com més petitet, també eren 4 sessions de 2 hores, era molt xulo perquè veies quin poder hi ha quan dones s'ajunten i parlen de sexualitat. I allò va quedar allà, i en el moment en el que vaig tenir un espai físic per poder fer un grup de dones xulo, doncs ho vaig llançar, no? I va ser molt xulo perquè, a més, una de les parts que em va ajudar com a animar-me a fer-ho va ser l'apuntar-me al Comunica't, no?, de l'Ester Berniol. Totalment. I quan vaig veure el seu espai va ser com jo també vull un espai així, i si tingués un espai així podria fer aquest curs no?, que és la niñeta dels meus ulls. I tal qual, vull dir, així va ser. O sigui, va ser com la idea que em va conduir el primer cop que vaig fer el Comunica't. I, de fet, portem 3 edicions, 3 anys, on han passat 8 grups de dones, de moment, perquè primer feia 3 grups, ara només en faig 2 cada any, i a les portes de la nova edició, que començarem al gener. Dius, no?, la potència que es crea, com la sinergia que es crea quan les dones parlem de sexualitat, que és algo com molt comú, no?, Sí. Entre les amigues parlar de sexualitat, resoldre dubtes, però quan ho fem així, en grup, Clar. amb tu, no?, al teu taller, què hi passa allà dintre? Clar, allà passen moltes coses, algunes no les puc explicar, perquè són molt íntimes, però és com un espai com d'obertura, no? La diferència de la conversa que tu pots tenir de sexualitat amb algú amb qui tens molta confiança, el Confidències, és que, a part de que hi ha això comú, amb un grup de dones que no tens per què conèixer, perquè pot aparèixer per casualitat algú que coneguis o no. Doncs, clar, és molt potent perquè et deixes anar d'una manera diferent, perquè aquelles persones no saben res de la teva història, i llavors a vegades amb les amigues se'n parla, però jo he vist dones que els hi costa parlar de sexualitat, inclús amb gent de molta confiança, no? Bueno, a vegades com més confiança pitjor, perquè a punt de la idea preestablerta, què pensarà mi, què pensaran? jutjarà... Aquí està. Llavors, clar, amb un grup de dones que en principi no coneixes, ja vens com més predisposada a dir, bueno, vinc a treballar coses i aquí potser estaria bé, no és obligatori explicar tot, ni molt menys, però estaria bé explicar alguna cosa, no? I llavors, clar, la idea és que hi hagi la guia d'una professional que es dedica a això. Jo porto 20 anys treballant en temes de sexualitat i divideixo les sessions com en un apartat, diguéssim, que queda com molt tècnic, però hi ha un primer espai en el que parlo jo, proposo, jo tinc com un tema que vehicula cada una de les sessions, 1, 2 temes lligats, i jo exposo, plantejo, proposo exercicis de reflexió, no? I a partir d'aquí deixo que també elles portin els seus temes, no? I llavors anem guiant, anem com debatent, en algun moment resolem, no? Veiem què és normal, què no és normal. És un espai molt xulo. I dic que hi ha coses que no puc explicar perquè és com... Clar, s'expliquen coses a vegades molt íntimes, no? I que és com molt bonic també veure que algú s'atreveix a fer alguna cosa així en aquest espai. Al final portes moltes edicions amb el Confidències. Quines necessitats creus que està cobrint un programa així? Possiblement unes quantes,
però de bones a primeres el naturalitzar la sexualitat femenina. És a dir, a nosaltres ens costa molt. I crec que la sexualitat continua sent un tabú actualment. I sobretot les dones ens han ensenyat a viure una sexualitat que no ens té com a protagonistes de la història. No? Llavors, jo crec que cobreix aquesta part de poder explicar a mi això no m'està bé, jo vull una altra sexualitat, però no sé ni per on començar. No? I és com el fil conductor de tot el Confidències, el plantejar quina sexualitat tens i quina sexualitat t'agradaria viure. I llavors jo sempre dic que és partint de paràmetres molt realistes, és a dir, soc poc de dir si fas aquest curs transformaràs tota la teva vida sexual perquè jo tinc, jo tinc la meva experiència professional, el grup crea un ambient concret i sí que és cert que arrel de la feina feta moltes dones accepten molt millor la seva sexualitat i connecten millor i algunes doncs, fan un salt quantitatiu i qualitatiu important, no?, sobre la seva sexualitat. Una de les coses que trobo com més important i que aporta molt a les Confidències, bueno, un és com trencar aquest tabú, no?, evidentment, però algo com que veiem molt i fins i tot com al carrer o aquí consulten i que no, quan tu treballes ni que no treballis amb sexualitat, acaba sortint la sexualitat com una part molt important a la vida de les persones. És la cosa aquesta de, bueno, no estic massa satisfeta, però com dic, però no cal, no? És que el meu benestar tampoc és important. Clar. Això està estretament vinculat amb aquesta educació patriarcal que rebem, no? On nosaltres no ens posem com a protagonistes de gairebé res i sempre estem com al servei de l'altre, no? A molts nivells, a tots els nivells, a les cures en general, no? I amb la sexualitat passa això. I si ho barregem amb el model de sexualitat que hem après, que és un model que prioritza el plaer d'un home, i punt. Doncs llavors, clar, a tu et diuen que per tenir una bona relació sexual o per tenir bon sexe has de tenir, per exemple, un joc que ha d'acabar sí o sí en penetració i ens trobem que amb aquest model de sexe ràpid i d'anar com molt de cara a barraca, moltes dones acaben tenint dolor, falta de desig, apatia, sí, que... Això, no? Si això és el sexe, doncs no em ve de gust, no em cal, total, per què, no? Potser prefereixo anar a posar una rentadora que anar a posar-me a tenir una relació sexual on l'altre, en cas de que l'altre sigui un home, s'ho passarà bé, que tampoc molt bé, perquè els homes viuen en una parcel·la petiteta de la sexualitat, no exploren la resta, però com que ja els hi va bé, doncs mira, gaudeixen d'això i punt, almenys gaudeixen, i en canvi moltes dones necessiten més, o allò que els hi aporta més plaer és el que passa ràpid durant una trobada sexual. Els mal anomenats preliminars, que és on realment diuen ui, jo aquí m'hi podria estar estona i llavors m'excitaria fort, però a mi em toquen aquí i allà i pum, i ja es va com a la penetració. I aquesta és una de les grans queixes que rebem a consulta, de dir jo per aquesta sexualitat no m'hi poso, prefereixo escarxofar-me al sofà i descansar, no? Clar, tu has dit això i penso, clar, però el que hauria d'haver anat a Confidències potser és ell, no? Llavors, si jo vinc a Confidències però ell segueix buscant aquest pim-pam-pum... Sí, i ric per no plorar. O sigui, ric per no plorar, però hem provat l'experiment de proposar activitats per homes i no venen. És a dir, també forma part d'aquesta socialització de gènere. A nosaltres ens eduquen de tal manera que si no sabem fer alguna cosa, si no ens en sortim, busquem, ens informem, llegim, ens apuntem un curs, no? A vegades potser massa i tot. Jo em trobo amb dones que arriben a Confidències saturades d'haver fet milers d'històries sobre sexualitat i igualment no arribar enlloc, no? Llavors, a vegades massa. Però per l'altre cantó tenim aquest model d'home hegemònic, no?, que està com molt... Clar, i que està molt enganxat amb aquesta manera de fer masclista, que és un a mi no m'has d'explicar res, això ja va bé, no? I si la parella a vegades li diu escolta'm, carinyo, és que potser jo necessitaria una mica més això, jo ara no em posaré a canviar tot si a mi això ja em va bé, no? També hi ha homes que no, que és un digue'm
I a mi m'encanta poder canviar, variar i fer-ho millor. Però d'aquí a que s'apuntin a un curs és complicat, no? Llavors, què fem? Jo munto el Confidències per poder atendre les dones i que entenguin que no és culpa seva, que la culpa ens acompanya sempre a nosaltres i sempre ens estem culpant de tot el que passa. No és culpa seva viure la sexualitat així i dins del marge de moviment que tenim, doncs intentem que primera facin tota la feina prèvia que sí que puguin tenir preparada abans del trobament amb l'altre, no? Que de fet a nosaltres ens eduquen per no conèixer-nos, no saber com funciona el nostre plaer, no saber què desitgem, què ens excita. I llavors el Confidència es posa més el focus aquí. I llavors l'altra part, bueno, a vegades quan es mouen fitxes per aquí també canvien a nivell relacional, però clar, necessitaríem... Ja en tinc, tinc un espai que es diu Complicitats, que és per fer en parella. Però l'última vegada que ho vaig proposar es va anul·lar perquè no hi havia prou inscripcions perquè els homes no s'apunten. No? O sigui... Llavors, en la Confidències, no, el que anem a fer és aquesta part, no, aquest marge en què sí que tenim marge de maniobra nosaltres, no? Sí. Que deies, com aquest identificar, conèixer, entendre, perquè poder com a sexòloga això que diré ara et pensaràs, vaya metàfora, però a mi m'ha ajudat com molt a entendre en un moment de la vida, no? Moltes vegades hi ha com falta de desig, perquè com de desconeixement, diu, com si tu tota la vida has menjat llom amb patates, i llom amb patates, dius, què més t'agrada? És que no sé què més hi ha, més enllà del llom amb patates, no? Qual. No sé, la síndria, el plàtan, què és això? Si surts del llom amb patates, que és no saps ni sortir-ne, perquè no entens què hi ha més enllà. I el llom amb patates no és el més horrible del món, per tant, pot estar bé, però potser hi ha coses que t'agraden més, no? O que si coneixes d'altres poden enriquir també aquest plat, no? O sigui, no, és una metàfora fantàstica, te la robaré. És meva, però... Vinga, però doncs la utilitzarem, no? Clar, és aquest mirar una mica més enllà, no? Perquè si jo no sé què puc fer amb el meu cos, perquè sobre sexualitat femenina més se'ns han explicat moltes mentides sobre com funcionem, no? I sé que a ple segle XXI encara està passant això. O sigui, encara hi ha molt de desconeixement, moltes vergonyes, així com en general algú que té un cos masculí es mira i amb els seus més i els seus menys, jo no sé que hi hagin complexes importants, però s'agrada, coneix els seus genitals. Els cossos femenins, a vegades quan proposes un mira't, posen cara de fàstic. Llavors, si tu sents fàstic cap als teus genitals i cap al teu cos, com vols gaudir de l'experiència sexual, individual o compartida, no? Llavors, bueno, treballem moltes coses, no? Amb algunes dinàmiques, no? Amb algunes propostes, i fem una feina com d'intentar aprofundir una mica. El que passa que llavors aquí també cadascú aprofundeix en funció del que pugui, no? Però és molt xulo, sí. Home, hi ha testimonis fantàstics de Confidències. Hi ha moltes històries de Confidències, no? De fet, hi ha històries publicades de Confidències. Sí. De fet, el que ha passat amb el Confidències, més que explicar particularitats del que ha passat, és que just al començament de fer-lo, el primer any, va venir una editora meravellosa i em va dir: aquest curs té un llibre. I jo li vaig dir: sí, tant, claríssim. I llavors, mentre fèiem el primer any de Confidències, jo vaig estar escrivint el llibre del Confidències, no? Llavors, no hi vaig voler posar històries personals perquè intento ser com molt curosa amb el que m'expliquen, alguna cosa surt, està clar, però és com intentar fer un viatge, no? A través del llibre per la pròpia sexualitat, perquè potser no tothom pot venir a fer el Confidències. Jo faig a Torelló, no? Intento com descentralitzar de Barcelona, no? Jo crec que les persones que estem a comarques intentem descentralitzar i no tothom pot venir, no tothom pot fer la despesa que implica el curs, no? Malgrat és un curs d'un any, però clar, no és econòmic, no? I llavors el llibre també ajuda a arribar com a molta més gent, no? Per tant, que el Confidències es desplega i deixa de ser un curs per convertir-se també en un llibre, no? I és com molt xulo. Com tant en el llibre com en el curs, no? Aquesta faceta teva com tant d'apropar la informació a les persones i de treure-li el tabú de la sexualitat. En el curs jo sé que sí. Creus que arriba?
Sí, arriba. Arriba perquè segurament no arriba tanta gent com a mi m'agradaria, Vull dir, perquè crec que ja no només el meu missatge com a psicòloga i sexòloga i feminista, sinó el de totes, hauria d'arribar molt més lluny, no? Però sí que arriba perquè, clar, és una sensació brutal, és a dir, quan algú està fent el Confidències, o està acabant el curs, o està llegint el llibre, o segueix la divulgació que faig, i t'escriuen i et diuen és que, això que has dit, com m'ha ajudat, o vaig llegir aquest llibre teu i m'ha servit molt a casa, no? Per mi a nivell individual, o ara has tocat aquest tema, ostres, arriba. I jo crec que hi ha molta gent que li arriba i poca que s'atreveix a donar-te el feedback. Sí. No? Per tant, entenc que per cada persona que t'escriu i que et diu ei, això m'ha anat molt bé, o que bé que hagis parlat d'això, doncs llavors n'hi ha unes quantes que estan allà en silenci, però que vull pensar que pensen el mateix, no? Vull dir que no agrada a tothom, està clar. Si fem divulgació sobre sexualitat i feminisme, tenim un públic concret. Va un públic concret, també m'han insultat, però també reps un feedback molt positiu. La major part de feedback que rebo és molt positiu. Per tant, arriba. Costa, malgrat costa, com instaurar el canvi, no? De viure la sexualitat diferent. Però va arribant mica en mica. I una mica com per anar tancant, Helena, no, aquella gent que t'escolta, que et segueix, que cada any és com, veiem si aquest any puc venir a Confidències. Quin és el perfil de la persona de Confidències? No? És com, no sé, ara estic escoltant com si que m'ho estàs dient a mi. Sí, que és molt guai. El perfil és com molt divers. O sigui, m'he trobat que venen... Sí que hi ha un viatge important, que és la meva edat. Llavors, en general, la major part de dones que venen estan pol·lulant entre els 35 i els 55, diria jo, no? I com que jo pol·lulo per allà al mig, no? Hi ha com aquesta forquilla de dones una mica més joves, dones una mica més grans que jo, que estan allà. Però també han vingut unes quantes dones més joves, no? De 20... Alguna 20 i pocs, alguna 20 i llargs, i llavors n'han vingut unes quantes de més de 50 i 60, no? I clar, també és molt xulo, perquè en el fons la idea és que el Confidència sigui un espai per totes les edats, no? I veus com coses que t'explica algú amb més experiència vital poden assemblar-se amb el que t'està explicant amb algú més jove, no? Que té com menys recorregut vital, no? I clar, hi ha un biaix clar, és a dir, qui ve és qui pot pagar el Confidències, no? Tot i així, aquest any, quan vam obrir inscripcions, es va inscriure corrents una noia que em deia porto tot l'any estalviant per poder fer-lo. I clar, a mi això, o sigui que algú que segurament no pot fer un té, els diners que val el curs, tot i que també es pot pagar a plaços, però que algú que no et posi els diners damunt de la taula a l'acte et digui he estat estalviant, no? I que els podria utilitzar per una altra cosa, però ha decidit fer l'aposta, no? Per treballar la seva sexualitat. Jo aquell dia no estava plorant perquè no tenia el dia de plorar, però va ser molt bonic, no? Vull dir que és una forquilla com molt ampla. Una de les coses, perquè al final amb l'entorn en parles, no? És com, clar, però és que no sé si... No sé, he parlat amb gent que potser s'acaba de divorciar. No sé si és per mi. Gent que ha descobert la sexualitat i poder ara l'està gaudint. És com, és que ara ja no em cal. O algú que, què sé, mira, tinc 2 nens petits, acabo de passar el postpart i poder m'aniria bé, però no l'aprofitaré. No és com, clar, totes aquestes excuses, què els diries? Excuses, arguments propis, Sí, però és veritat, vull dir que si algú valora que ara mateix no és el moment, prou feina tenim, no? Però sí que en el fons també està muntat de tal manera que, tot i que és un any de feina, són una sessió cada 2 mesos. És a dir, per això també facilita que pugui venir gent d'arreu del territori català, vull dir, m'han vingut gent des del sud més sud de Catalunya i del nord més nord, no? O sigui que han vingut gent de tot arreu, no? Encara que tinguessin 3 hores de viatge. Per què? Perquè és un cop cada 2 mesos. Llavors, és un cop cada 2 mesos, és com el tenir... Jo soc molt quadriculada amb la meva agenda, llavors és com aquell dia no me'l toca ningú, excepte les urgències, evidentment, que això no se'n salva ningú. Llavors, mirar si tens criatures,
si tens algú amb qui es quedi amb la canalla, no? O, perquè això a vegades és molt complicat, Jo ho he dit amb dones que m'han dit, és que... Dic, doncs no vinguis encara, ja vindràs, no? No sé quan durarà. Esperem que molt. Esperem que molt. Per mi és un projecte que em pot acompanyar la resta de la meva vida, no? Però mentre el vagi fent, cadascú ha de trobar el seu moment, no? Però sí que crec que hi ha moments en els que necessitem parar i dir, bueno, jo què necessito sexualment, no? Per poder gaudir una mica més, no? Llavors, si algú està així com plantejant-s'ho, sempre en podem parlar, perquè, bueno, jo crec que és una logística relativament senzilla, que no és una cosa de, durant 2 mesos, cada dia, 5 hores, no? És 6 trobades, no? A més, una és molt especial perquè junto els 2 grups. Oh, que maco. Molt guai. I si estan plantejant, com parlen amb tu? Doncs em poden... Ui, ara em sento molt de màrqueting. Claro. Vinga. Doncs em poden escriure un correu electrònic, info@lenacrespi.com, per Instagram, tot i que sempre recomano a la gent que si no contesto que insisteixin, perquè a vegades o rebo molts missatges o tinc les neurones molt fregides, no? Vull dir que... O les dues coses alhora. O les dues coses alhora, llavors és una combinació fantàstica i em puc oblidar de respondre un missatge, no? Però que m'escriguin i jo sempre dic que si algú té dubtes, en parlem i llavors ja veurem si es fa o no? Però mentre estem gravant això queda molt poquet perquè jo obri les inscripcions, o sigui que mentre hi hagi places sempre es pot parlar. Fantàstic. Doncs moltes gràcies, Helena. Que bé, gràcies a vosaltres. Gràcies a vosaltres també per seguir-nos. Posarem aquí com a la descripció l'enllaç de la pàgina de l'Helena i per poder mirar com fer el xafarder en la conferència. Sí. I això, ens veiem al proper capítol.